Eros Matinal. Com que he sentit el bram afamat de la nit i bronzí els seus tentacles molt a prop del meu pit i a la sang ja tinc gotes de la tinta ferotge on sucarà la mort la busca del rellotge que escriu l'últim instant, detesto la foscor, l'aire negre que ve dels antres de la por i el seu gas melancòlic l'ànim asfixia jo vull ser minador de les venes del dia i sé que el cel que veig ni és cel ni és blau que enganya la més alta bellesa que tot cau cap al no res mentint però fas néixer l'alba en el teu cos amant i ets claredat que em salva miracle, diamant de tendresa i de pell un cel de veritat el cel més vell